La cova turística més gran d'Espanya es troba al nord de la província de Burgos i s'anomena Ojo Guareña. Dels més de 100 quilòmetres de galeries subterrànies, només es recorre 1 quilòmetre, però amb galeries espectaculars, grans cavitats i fins i tot un immens forat per on, en dies de pluja, es precipita una cascada de més de 50 metres d'altura. A diferència de la majoria de coves turístiques, aquesta no està il·luminada, de manera que hem d'anar amb casc i portar llum, el que fa més autèntica la visita. Des del 2013 es fan recorreguts d'unes 3 hores, fins a arribar a la sala anomenada Museu de Cera, per la gran quantitat d'estalactites i estalagmites que hi ha.